Amat, el Bernat i la Candelera. I ara sí, entren els protagonistes d'aquesta trobada, que són l'Isidre i la Rosalia. Benvinguts i benvingudes a la nostra trobada gegantera. Aquesta és un cel especial. Doncs, com tots sabeu, és el 5è aniversari de l'Isidre i la Rosalia. Sí, ja han passat 5 anys. Com passa el temps? Sembla que fa 2 dies que aquest parell feien la seva arribada al nostre poble. Des del primer dia han sigut molt estimats i ells no les tenien totes, no. Doncs al nostre poble ja teníem una parella de gegants. Ens han acompanyat a totes les festes. Ens han fet ballar, saltar, mirar cap amunt i fins i tot córrer. Bé, com he dit, s'han fet estimar. Mireu, per la festa major d'hivern, Sant Sebastià, tot i que va fer una tarda de molta pluja, molts de vosaltres ens vàreu acompanyar i us vam demanar que pintéssiu una banderola. Són les que avui decoren la façana de l'Ajuntament. Gràcies. Ells ja fa un temps que ens reclamen tenir un ball seu propi, el ball de l'Isidre i la Rosalia. I han pensat que quin millor moment que estrenar-lo avui. És el regal que ens tenen preparat per tots nosaltres. La cançó que ballaran es titula Dolors d'amor. La tocaran els grallers i timbalers de la colla. Donem pas a aquesta estrena de ball.
partit, sisplau, que es facin veure a la plaça. Que es vegi un sol color a la plaça. Molt bé. Badó, molt bé. Sisplau, quedeu-vos al mig de la plaça. No planteu, no. Vosaltres sou els protagonistes. Heu de quedar al mig de la plaça. Això encara no s'ha acabat. Molt bé, per fi ja teniu un ball. Ara ja ho sabeu. A ballar-lo a totes les trobades on aneu. Vaja, vaja. Anem a veure, nena. Ho veus com no era el centre Jujol on havíem d'anar? Tossuda, més que tossuda. Ai, Badó, escolta, que sempre s'ha sortit d'allí i ara ho han canviat. A mi, què m'expliques? Jo ja t'ho deia que això era aquí. Però qui ha dit que anéssim allà dalt, Qui m'ho ha dit? Qui m'ho has dit? Ai, Badó, no em cridis, Que jo, sorda, encara no ho soc. Tu relaxa't, mira al voltant, respira i torna a respirar. No m'atabalis. Vinga, camina. Camina i fes via, que hi ha molta gent i ja ens ha vist tothom. Vinga, passa. I què passa, Badó, si ens ha vist tothom? Què passa? Ja ens esperaran? Ja n'estic fart de que tota l'estona em vagis dient que em relaxi. N'estic una miqueta cansat. Hem passat unes vacances en què relaxa't. Ja n'estic fart. No em penso relaxar. Després de les vacances que m'has donat, no ho penso fer. Amunt, avall, a l'espa, als massatges, als nois... En fi, tu ja m'entens, no? Ai, Badó, sí que t'han sentat malament les vacances. Totes les vacances amb la mateixa cara. A mi, no m'atabalis ara. Jo, l'únic moment de descans que tenia era quan entrava al llit i hi havia aquells nois amb aquelles mans. I uns No pot ser! No m'ho puc acabar de creure. Mireu qui ha tornat de les seves llargues vacances. Sabeu qui són aquest parell que baixa? Qui són? Qui són? Doncs sí! Són el Badó i la Diana! Doneu-los un fort aplaudiment, com ells els mereixen. Benvinguts, Badó i Diana. Per fi heu tornat. Com ha anat això? Jo ja veig que molt bé, Diana. Estàs espectacular. Ai, xata, allí a l'Espa on hem anat m'ho han arreglat tot. El que es veu i el que no es veu també. Nena, sí, i tant. El que no es pot veure també li han estirat, que ja t'ho dic jo. I tu, Badó? Quina careta de nen que t'ha quedat. Si tens fins i tot el coll recte. Mira, doncs ens han fet allò que ens diu un 2 per 1, mai millor dit. Què us sembla? Hem quedat guapos, no? Què? Com el veieu? Jo els veig molt bé i fins i tot diria que més alts. Sí, ja t'ho he dit jo, nena. Ens ho han estirat tot i tot. Bé, escolteu, arribeu tard, però no del tot. Encara no hem acabat. Tard? No hem acabat? Què hi fa tanta gent aquí esperant? Diana, on m'has portat? No, si jo ja puc parlar ja. Però tu, com sempre, no m'escoltes. A veure, Badó, què havíem de fer avui aquí? Collons, és veritat!
Isidre, Rosalia, moltes felicitats! Moltes felicitats, parelleta. Ai, que contenta que estic. Rosalia, vine que t'ho explicaré tot, perquè allí a l'Espa hi havia unes coses, uns xorros d'aigua, ni t'ho pots ni imaginar, i unes piscines amb una aigua calenta, i uns xiquets amb unes sales, Els nois, els xiquets i les sales i les mans. Vinga, no t'enrotllis tant i pregunta on ens hem de posar, que la festa no és per nosaltres. Escolta, xata, on anem nosaltres? Ara us acompanyen, Badó i Diana, ara us acompanyen. Planteu que els protagonistes no sou altres avui. Bé, això no es pot acabar aquí encara. Sisplau, Isidre, Rosalia, podeu ficar-vos de cara al públic? Sisplau. Podeu ficar-vos. 5 anys són poquets per uns gegants, però 5 anys pels nostres ajudants són molts anys. Ens podeu ajudar a comptar els anys que tenen l'Isidre i la Rosalia? Ho farem molt a poquet. Estem preparats? Ho farem a poquet, Val. Hi ha hagut... Isidre i Rosalia, espereu que això no s'acaba, Pero tienes que quedar quieta, Els podríeu plantar una miqueta més enrere. Aquí. Molt bé, ja ho tenim preparat. Doncs ara sí, comencem a comptar ben a poquet. Comencem amb el número 1. als nens i nenes que fa els 5 anys al mes de maig. O sigui, que fa 5 anys estaven o a la panxa de la mama o bé dormint al cotxet. Són la Carla i la Laura. Molt bé, elles també celebren el seu 5è aniversari. Ara què tenim? Ara ja els tenim tots. Anem a repassar-los. 1, 2, 3, 4 i 5! Moltes felicitats, Isidre i Rosalia. Moltes felicitats, Carla i Laura. Què és això? Què vol dir això? Què ha passat aquí ara? Què són aquests números que cauen del cel? Un 0? Un 5? No. S'han enredat. Un 0, un 5, a veure com acaben col·locats. Ah, esclar, això és un número 50. Justament hi ha un integrant de la colla que el seu aniversari és per Sant Isidre i aquest any fa 50 anys. Sisplau, Jordi Sardà, pots passar a recollir els teus números? Jordi! I fica't al costat dels nens de cara al públic, Jordi. Ara sí, ara que els tenim tots,
als cumpleañeros, sisplau, us demano que cantem tots a l'aniversari feliç. 1, 2 i 3. Aniversari feliç. Molt bé, moltes gràcies. Carla i Laura. La Carla i la Laura, els gegants, han volgut fer-vos un regal. A veure, preparem-ho. Els gegants, els regals que us tenen preparats, sisplau, les deixeu passar. És un joc del Memory fet amb els gegants i els caps grossos del poble. Un per la Carla, un per la Laura i un altre per la Carla. Moltes felicitats. Ara donarem la paraula al senyor alcalde i farem l'entrega de records. Sisplau, agrairia que despaqués. Hola, bona tarda. Vale, escolteu, abans que res, donar les gràcies a totes les colles per un any més venir aquí a passar la tarda, una tarda una mica plujosa, però al final hem pogut salvar. Des de l'Ajuntament donar-vos les gràcies i desitjar que podeu venir un munt d'anys més. Jo el que volia demanar-vos, sé que el protocol estableix que l'entrega de detalls, la colla de la vila és l'última. Aquest any és un moment que celebrem tres coses avui. Celebrem la trobada, celebrem el 5è aniversari de l'Isidre i la Rosalia i celebrem que venguin d'un any sabàtic de vacances Salvador i la Tiana. Hem volgut des de l'Ajuntament fer, sense intentar menys tenir l'aniversari de l'Isidre i... Sí? Hem volgut fer un detall i per això volem començar amb el màxim de respecte cap a totes les colles a entregar el primer detall a la cap de colla de la colla de Pallaresos. Esperem de tot cor que us agradi el detall que hem fet amb el màxim carinyo. Per la pluja, per les presses, perquè tot surti bé. Això ja és la festa. Un detall. Veure que és bé, No, però és una passada. Són el nostre Badó i Tiana, ja els tenim aquí una altra vegada, sí senyor. Gràcies. Espera. Anirem cridant els caps de colla per tal que pugin amb un d'acord que no sap el feliç que ens ha fet, jo crec que tots els dies que estem aquí a plaça, Sònia Martínez, que crec que es mereix un bon aplaudiment perquè jo crec que això no està en els dies. Déu-n'hi-do les mans que tens. La regidora de Cultura, senyor alcalde, ens ho han portat fins a última hora amagat amb un gran secret
espectacular, la veritat. Molt bona feina. Una cosa només, agrair a la Sònia aquest treball de fer aquests motllos perquè ha sigut un no viure i un patir continu. I ahir, a les 3 de la tarda, entraven els gegants. Sònia, tu saps millor que ningú el que hem patit per saber que això, amb el temps que teníem, que va ser fins i tot justet, però la veritat, gràcies perquè sense les teves mans i la gent que treballa amb tu això no hauria estat possible. O sigui que, de veritat, de tot cor, aquesta senyora és la veritable artista d'aquests detalls. Sisplau, se mereix un aplaudiment molt fort. La veritat és que cada vegada que fa grava perquè ho fa amb un carinyo que és bàrbaro. He de comentar que els ficaran a la venda. Són a la venda tant el Badó com la Tiana i es podran passar a comprar per l'Ajuntament. Que no sé per qui deu ser, és per un nen que vull que pugi amb mi a l'escenari, que vosaltres no sabeu. Aquest nen, quan sigui gran, serà cap de colla i la seva professió és geganter. S'ho coneix tot dels nostres gegants, dels nostres capgrossos. Per ell ha sigut avui només això de poder fer amb el seu gegantó. Tota la cercavila ha sigut demasiat. T'ha agradat? I les regles del geganter quines són, Macià? Les regles per ser bon geganter quines són? Home, que vam estar parlant l'altre dia. Què s'ha de fer un geganter per portar un gegant? És molt important, això. Digueu ben fort. Dutxar-se. Ho heu sentit, no? Portadors, no important és dutxar-se. I? El deure. Clar, perquè si no traiem bones notes, no podem ser portadors de gegants. I la noia et dona aquest petit obsequi per fer que ho has fet avui. I ara sí, avui hagin tornat els nostres Badó i Tiana. Moltes gràcies a totes les colles assistents que malgrat l'amenaça de pluja i la pluja que han tingut ens heu vingut a fer companyia. Tant a la cercavila com a la celebració del 5è aniversari. Espereu que hàgiu gaudit i que us emporteu un record especial del nostre poble, de la nostra gent i dels nostres gegants. Gràcies!